Salut a les Terres de l'Ebre treballa en la creació d'un comitè multidisciplinar per abordar la menopausa de forma individualitzada. Així ho ha avançat la coordinadora de les llevadores a l'Ebre, Olga Pérez, qui també ha explicat que s'ha elaborat un protocol sempre atenent les diferents simptomatologies de cada dona. És un comitè multidisciplinar amb un abordatge de diversos professionals on hem elaborat un protocol conjunt i estem començant ja de manera individualitzada, tot i que no s'ha deixat d'atendre mai la simptomatologia, que des dels més coneguts, els fogots, en diferents intensitats, les dificultats a dormir, tot el que comporta la relació social. Aquest 18 d'octubre és el Dia Mundial de la Menopausa. El ginecòleg Aaron Jodar apunta que els tabús al voltant de la menopausa s'han acabat i que és bàsic que cada dona pugui rebre el tractament que necessita. Aquests tabús s'han d'acabar, la dona s'ha de sentir lliure de poder parlar de com se sent, com li afecta la seva vida, i nosaltres podem fer tractament a cadascun d'aquests factors que els afecta. Segons els nivells i a quina fase es troba la dona, hi haurà diferents tractaments, alguns seran canvis en estils de vida, altres a nivell de fisioterapeuta, altres a nivell de suport psicològic, altres a nivell de fitoteràpia, i altres inclús, ja quan és més greu, a nivell de farmacologia. L'atenció psicològica és clau durant el climateri. La psicòloga de la CIR, Maria Jesús Ribes, apunta que massa sovint la dona s'ha sentit relegada durant la menopausa, una qüestió que s'està aconseguint canviar gràcies a l'abordatge multidisciplinar del climateri. Ens hem creat en aquesta situació de que la sexualitat o la seva vida està dirigida a reproduir-se i quan hi ha aquest factor ja no intervé en la seva vida, aquestes dones o moltes dones ja pensaven que estaven relegades al no-res. Menys mal que avui en dia les dones en menopausa seguim sent dones molt actives, seguim sent dones molt capaces, molt vitals, molt positives. Millorar la qualitat de vida de la dona és el compromís i objectiu del nou comitè per l'abordatge de la menopausa.